complexitat i la com dir-ho? Efectivament, hem parlat tant dels personatges que estic una mica... Però el cas és que és un plaer fer personatges que no estan definits d'una manera molt clara, que tenen moltes cares i molt mans, enfrontats a un moment tan maco que és l'arribada anterior a la maduresa, perquè els personatges estan, com que l'anterior pel·lícula, com deia la Mar, està situada en una edat més temprana. Aquests estan molt pròxims dels altres en un moment absolutament crític de tots, crec jo, els que tenen els 40, en la nostra relació, a més, una relació entre la burgesia d'una parella en crisi. I a vegades em pregunto si aquesta pel·lícula podria haver existit sense l'accident previ. Jo crec que possiblement sí. Els conflictes que pateixen, almenys des del meu punt de vista del personatge, estan igualment. Aquesta cosa nostàlgica de tornar a un punt que existeix molt en el personatge últimament, hem de tornar a aquell lloc on estàvem, perquè aquell lloc era un lloc en què estàvem bé. Això és tan humà, tan equivocat, però a vegades tan humà. I el mateix personatge de la gent, que últimament, sobretot enfrontada a la seva adolescència, quan troba la seva amiga, aquell viatge que podríem haver fet i no he fet mai. Jo ho considero molt madur, una pel·lícula, com estic d'acord amb el que acaba de dir el senyor, perquè el seu humor està molt clar, està molt ben explicat, amb un tempo meravellós, en el qual cada espectador ha d'esperar-se la seva composició. El meu, els últims passes que s'ha fet, la gent està absolutament desconcertada, també dient, en alguns moments estic d'acord amb el que estàs fent, amb el que fas, i en altres en absolut. M'agradaria, i això és molt xulo, sí, la ficció, perquè no falta absoluta de maniqueisme, que a més és un plaer treballar.